resol aquest problema. Si una persona surt d'un punt A, però es perd pel camí, i una altra surt d'un punt B, però sap on va, quan i on es trobaran? Acompanyem la infància en situació vulnerable per construir un futur millor. Perquè nosaltres no creiem en les coincidències, creiem en les oportunitats. La Maria no té carnet i li encanta comprar diàriament al barri. La Joana és una apassionada dels productes frescos i saludables. La fruita, el peix, la carn, i el Marc valora les noves tendències, la innovació i que coneguin les seves necessitats. Cadascun té les seves raons, però tots trien Condis. Jo no vaig al súper, jo vaig a Condis. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. El Senyor sigui amb vosaltres. Germanes i germans estimats, fa 40 dies que celebràvem amb goig el naixement del Senyor. Avui celebrem aquell dia feliç en el qual Jesús va ser presentat al temple. Externament complia un precepte legal, però de fet es presentava al poble creient. Moguts per l'Esperit Sant, vingueren al temple els sants ancians Simeó i Anna. Il·luminats pel mateix Esperit, reconegueren el Senyor i el confessaren amb alegria. També nosaltres, aplegats en l'Esperit Sant, anem a la casa de Déu a l'encontre de Crist. El trobarem i el reconeixerem quan ens parli en les Escriptures i, sobretot, quan partim el pa eucarístic, tot esperant aquell darrer dia en què arribarem al temple de la glòria i el contemplarem cara a cara.
Preguem. Ó Déu, font i origen de tota llum, avui féreu conèixer a Simeó el just la llum que es revela a les nacions. Santifiqueu amb la vostra benedicció aquestes candeles i escolteu les pregàries del vostre poble que s'ha reunit per portar-les a lluança vostra. Ajudeu-lo a seguir el camí del bé, perquè així arribi a la llum que mai no s'extingeix. Per Crist, Senyor nostre. Caminem en pau a l'encontre del Senyor. Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau, com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador, que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Evoquem el record del vostre amor enmig del temple. Sou conegut d'un cap a l'altre de la terra. Sou lloat per tot arreu. Senyor, no ens cansem de lloar-lo a la ciutat del nostre Déu. La seva muntanya santa és admirable, és el goig de
Sió és a tocar del cel, és la ciutat del Rei dels Reis. Déu sobresurt com un castell enmig dels seus merlets. Preguem. Déu omnipotent i etern, us preguem que així com avui el vostre Fill unigènit fou presentat al temple amb una humanitat com la nostra, també nosaltres ens presentem davant vos amb el cor purificat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Lectura del llibre del profeta Malaquies. Això diu el Senyor: jo envio el meu missatger perquè prepari el camí davant meu i tot seguit el Senyor que vosaltres busqueu, l'àngel de l'aliança que desitgeu, entrarà al seu temple. Ja ve, diu el Senyor de l'univers. Qui resistirà el dia de la seva arribada? Qui es mantindrà dret quan ell aparegui?
perquè serà com el foc del fonedor i com el sabó de fer bugada. Se sabrà a fondre i a depurar la plata, purificarà els descendents de Leví, els refinarà com la plata i l'or. Des d'aleshores oferiran al Senyor una oblació digna, i les oblacions de Judà i de Jerusalem seran agradables al Senyor com ho eren abans, com en els temps antics. Paraula de Déu. Lectura de la carta als cristians hebreus. Els fills d'una família són d'una mateixa sang. Per això Jesús s'ha emparentat amb nosaltres, per poder destituir amb la seva mort el diable, que tenia el domini de la mort, i així fer-nos lliures, ja que, sotmesos com estàvem al temor de la mort, érem esclaus tota la vida. Noteu que ell no ha vingut per ajudar els àngels, sinó els descendents d'Abraham. Per això calia que es fessin tots semblant als germans i així pogués ser un gran sacerdot, compassiu i acreditat davant Déu per expiar els pecats del poble, perquè, després que ell mateix ha passat la prova del sofriment, pot confortar els altres que són provats. Paraula de Déu.
El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Passats els dies que manava la llei de Moisès referent a la purificació, els pares de Jesús el portaren a Jerusalem per presentar-lo al Senyor, complint el que prescriu la llei, que tot fill primer sigui consagrat al Senyor. També havien d'oferir en sacrifici un parell de tórtores o de 2 colomins, com diu la llei del Senyor. Hi havia llavors a Jerusalem un home que es deia Simeó. Era un home just i pietós, que esperava l'hora en què Israel seria consolat i tenia en ell l'Esperit Sant. En una revelació, l'Esperit Sant li havia promès que no moriria sense haver vist el Messies del Senyor. Anà doncs al temple guiat per l'Esperit, i quan els pares entraven amb el nen Jesús per complir amb ell el que era costum segons la llei, Simeó el prengué en braços i beneí Déu, dient: «Ara, Senyor, deixeu que el vostre servent se'n vagi en pau com li havíeu promès. Els meus ulls han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que es reveli a les nacions, glòria d'Israel, el vostre poble». El seu pare i la seva mare estaven meravellats d'això que es deia d'ell. Simeó va beneir-los i digué a Maria, la seva mare: «Aquest noi serà motiu que molts caiguin a Israel i molts d'altres s'alcin. Serà una senyera combatuda, i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Així es revelaran els sentiments amagats als cors de molts». Hi havia també una profetessa, Anna, filla de Fanuel, de la tribu d'Aser. Era d'edat molt avançada. Havia viscut 7 anys amb el seu marit, però havia quedat viuda fins aleshores, als 84 anys. Mai no es movia del temple, dedicada nit i dia al culte de Déu amb dejunis i oracions. Ella, doncs, que es trobava allà a la mateixa hora, donava gràcies a Déu i parlava del nen a tots els que esperaven el temps en què Jerusalem seria redimida. Quan hagueren complert tot el que ordenava la llei del Senyor, se'n tornaren a Galilea, al seu poble de Natzaret. El noi creixia i es feia fort, era entenimentat i Déu li havia donat el seu favor. Paraula del Senyor. Estimats germans i germanes en la fe, passats els dies que manava la llei de Moisès, els pares de Jesús el portaren al temple de Jerusalem per presentar-lo al Senyor. Aquest temple de pedra de què ens parla l'Evangeli és similar a aquell altre temple de pedra en el qual Jesús fou sepultat després de la seva passió i de la seva mort en creu. En el temple de Jerusalem, l'infant hi entra tot portant la seva tendra humanitat. De l'altre temple,
que és la tomba buida, el Crist en surt en la glòria de la seva divinitat. Al temple de Jerusalem, Jesús hi és portat per Josep, el seu pare, que l'emparentà amb la dinastia de David, i per Maria, la seva mare, que li donà la seva autèntica humanitat. En canvi, en el sepulcre, Jesús és conduït per l'altre Josep, el d'Arimatea, que acaba de contemplar la mort en la carn d'aquell que era el fill de Déu. I al matí de Pasqua, també al costat del sepulcre buit, ara és l'altra Maria, la Magdalena, la que reconeix en aquell hortolà el Messies i Senyor etern. I encara, en ambdós temples, el de Jerusalem i el de la tomba, hi trobem dos personatges que anuncien a tot el món la gran joia de la salvació. En primer lloc, Simeó i Anna, que veuen venir l'infant Jesús tot carregant la seva humanitat i reconeixen en aquell nen el Déu etern que durant segles el poble d'Israel havia estat esperant. Per altra banda, asseguts al peu del sepulcre buit, també dos àngels anuncien que Crist, que s'havia fet un com nosaltres fins a la mort, ara és viu i que ja no cal buscar més entre els morts aquell que ja ha tornat a la vida. Què ens està dient tot això? Ens està dient que l'únic i verdader temple és Jesús, el Senyor. Vers el Crist, nosaltres ens hi hem de dirigir, tot portant el pes de la nostra humanitat, i a través del seu encontre, tots nosaltres som transformats i fets fills de Déu, fills estimats, cridats a compartir la vida eterna, on ja no hi ha lloc pel sofriment, ni pel dolor, ni per les llàgrimes. A través del Crist, la nostra humanitat és transformada segons la imatge de Déu que tots portem inscrita en el nostre cor i som fets semblants a l'únic i veritable Fill de Déu. Així doncs, com Simeó, mantinguem-nos expectants perquè el Crist ve cap a nosaltres. Ell, que és llum divina, ve a il·luminar la nostra pobra mirada humana. I juntament amb Simeó podrem dir: els meus ulls ja han vist el Salvador que preparàveu per presentar-lo a tots els pobles. Llum que es reveli a les nacions, glòria d'Israel, el vostre poble. Deixem que, com el cec de naixement, Jesús posi fang sobre els nostres ulls i nosaltres puguem proclamar: el Senyor m'ha posat fang sobre els ulls i ara hi veig i crec en Déu. Que la nostra pobra perspectiva humana no ens impedeixi de veure la grandesa infinita de la glòria de Déu. És el mateix Simeó, però, que també ens ensenya que encara som pelegrins en camí, que la nostra llar definitiva no és aquesta, sinó que tot just comencem a albirar la nostra pàtria allà, lluny a l'horitzó. I passar per aquest món tot enarborant la senyera del Crist no sempre és fàcil. És aquesta una senyera combatuda. Com va haver de sentir Maria, aquest noi serà motiu que molts caiguin a Israel i molts altres s'alcin. Serà una senyera combatuda i a tu mateixa una espasa et traspassarà l'ànima. Però no hem de tenir por. Ve aquell infant que porta la llum de la veritat i tots nosaltres també ens hem de fer portadors d'aquesta llum. Hem de tenir la perseverança que tenia Anna, que a la seva bellesa mai no es movia del temple dedicada completament a Déu. Hem de tenir també la valentia de la mateixa Anna, que parlava a tothom sense parar d'aquell infant. Cridem ben alt que la llum de la veritat que ens porta el Crist mai no s'apagarà, mai no deixarà d'il·luminar, mai no vacil·larà. Així doncs, apropem-nos també nosaltres a aquest temple que és el Crist
i deixem-nos transformar per aquell que és l'amor que no té límits. Confiem també nosaltres que si amb la nostra humanitat entrem per la porta del temple que és el Crist, un dia podrem sortir pel llindar de la tomba buida, on contemplarem la llum esclatant d'aquella vida eterna que no té fi. Crec en un sol Déu, que la nostra oració, germans i germanes, s'elevi a Déu Pare Omnipotent per al bé de tota la humanitat. Vulgueu respondre, escolteu-nos, Senyor, per l'Església, que faci brillar davant els homes i dones la llum del Crist a través de la vida dels seus fidels i del ministeri dels seus pastors. Preguem. Pel Papa Francesc, pel Bisbe Xavier i pel Col·legi Episcopal, pels preveres i diaques, perquè amb la força de l'Esperit exerceixin el seu ministeri per a l'edificació de l'Església. Preguem. En aquesta jornada mundial de la vida consagrada, preguem pels que ho han deixat tot per seguir a Jesucrist en la vida monàstica, que el Senyor guiï els seus passos i doni perseverança als que han iniciat aquest camí. Preguem. Pels governants i per tothom qui té alguna autoritat, que ho visquin en esperit de servei pels altres. Preguem. Pels qui treballen pel trobament entre les generacions i pel diàleg interreligiós, pels qui dediquen la seva vida al servei dels necessitats, tant al primer com al tercer món, pels ancians, pels qui viuen en el sofriment. Preguem. Pels difunts a les nostres famílies, parròquies i comunitats, que puguin gaudir de la llum de Crist juntament amb Santa Maria. Preguem. Per la trobada d'antics escolans de 1931 a 1973, per l'agermanament amb el monestir de Sant Sebastià dels Gorgs, per la senyora Lourdes Giner en el seu 97è aniversari de naixement i baptisme,
pels monjos, els escolans i els seus familiars, pels oblats i confrares de Montserrat, pels treballadors i pelegrins del santuari, per les intencions que ens han demanat i per tots els que ens hem reunit entorn d'aquest altar en aquesta festa on Crist s'ha manifestat llum de les nacions. Que no anteposem mai res al seu amor. Preguem. Vos, Déu Totpoderós i Etern, revereu al temple el vostre unigènit que ja s'oferia per nosaltres. Escolteu ara, bondadors, les nostres humils pregàries i concediu-nos el que us hem demanat. Pel Crist, Senyor nostre. Benvolguda comunitat. Al municipi d'Avinyonet del Penedès ens trobem en plena commemoració dels 1000 anys d'història del nostre monestir de Sant Sebastià dels Gorgs, al igual que el monestir de Montserrat. A l'època medieval, els monestirs s'unien per tenir més força entre ells, i tot i que al principi vàrem ser units a Sant Víctor de Marsella, l'any 1409 el papa Benet XIII ens va unir amb el monestir de Montserrat. Quan ens llevem al matí, des d'Avinyonet, veiem la muntanya de Montserrat. Amb ella hi tenim una relació històrica, paisatgística i religiosa mil·lenària i estem contents de poder celebrar aquesta trobada sota l'aixopluc de la Mare de Déu de Montserrat.
Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu, Pare Omnipotent. Senyor, que us sigui agradable l'ofrena de l'Església exultant, ja que vau voler que el vostre Fill unigènit se us oferís com anyell immaculat per la salvació del món. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè avui el vostre Fill, etern com vos, ha estat presentat al temple i l'Esperit el revela com a glòria d'Israel i llum de les nacions. Per això també nosaltres sortim amb goig a rebre el Salvador i amb els àngels i els sants us lloem tot dient. Vos sou realment sant, Déu i Pare nostre, i amb raó us canta lloances tot l'univers creat, perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant, doneu vida a totes les coses i les santifiqueu, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, ó Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que us hem presentat per ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill, Jesucrist nostre Senyor, que ens confià la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, al vespre en què el van trair, prengué el pa i donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial.
Proclameu el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre Fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperem el seu retorn, us oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mireu l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre Fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, amb els apòstols i els màrtirs, amb Sant Benet i amb tots els sants que sempre ens ajuden amb la seva intercessió. Us preguem, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Xavier i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència avui diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu amb vos els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre regne. Allà esperem retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Fidels al manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, que us hem dit. Allibereu-nos de tots els mals, Senyor. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos del pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança
la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la vostra Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos mateix vau demanar. Vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva.
alcem plegats al seu nom. He demanat al Senyor que em guiés. Ell m'ha escoltat, res no m'espanta. Preguem. Senyor, vos que complíreu l'esperança de Simeó,
Doneu-nos la vostra gràcia amb aquests misteris que hem rebut. Que així com ell no morí sense haver merescut acollir el Messies, així nosaltres caminem cap a l'encontre del Senyor i arribem a la vida eterna. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. En el nom del Senyor, aneu-vos-en en pau.
L'abadia de Montserrat ha estat la seu d'una trobada històrica. Més de 60 elements de bestiari festiu vinguts d'arreu dels països catalans s'han trobat el dissabte 25 de gener a Montserrat per fer una ofrena a la imatge de la Mare de Déu. En aquesta jornada, el bestiari festiu ha participat en una cercavila per l'abadia de Montserrat, així com també ha ofert una ballada a la plaça de Santa Maria. En la trobada festiva del bestiari català hi han pres part una 60 de colles amb bestiari festiu, formades per unes 800 persones en total. La proposta ha estat impulsada des de l'agrupació Bestiari, amb l'objectiu d'implicar-se en el mil·lenari de Montserrat. La nostra valoració d'aquesta trobada és excel·lent. La veritat que nosaltres teníem unes expectatives d'agrupar o de portar al voltant d'una 20 d'elements de bestiari. Al final avui s'han aplegat més de 60. Han vingut més de 800 persones, amb tota la logística que això comporta, també de portar camions, furgonetes, remolcs, autocars, però la veritat que sortim d'aquí avui amb unes molt bones vibracions. Nosaltres som cultura popular, som associacionisme, som persones que donen vida a aquestes manifestacions festives, a aquests col·lectius, i sempre Montserrat ha sigut un lloc d'acollida i a més ens representa molt el nostre territori. I per aquest motiu creu que era important ser-hi. El bestiari forma part de la imatgeria festiva popular catalana i encara que en molts casos adopta la forma de dracs, salamandres o rucs, l'origen de les bèsties té un component evangèlic intrínsec. En la tradició cristiana, el profeta Ezequiel descriu 4 criatures amb cara humana i aparença animal: el lleó, el bou, l'àliga i l'àngel. I ja a l'edat mitjana, aquestes 4 criatures es van associar als 4 evangelistes: Marc, Lluc, Joan i Mateu.
La Maria no té carnet i li encanta comprar diàriament al barri. La Joana és una apassionada dels productes frescos i saludables. La fruita, el peix, la carn, i el Marc valora les noves tendències, la innovació i que coneguin les seves necessitats. Cadascun té les seves raons, però tots trien Condis. Jo no vaig al súper, jo vaig a Condis. Resol aquest problema. Si una persona surt d'un punt A, però es perd pel camí, i una altra surt d'un punt B, però sap on va, quan i on es trobaran? Acompanyem la infància en situació vulnerable per construir un futur millor. Perquè nosaltres no creiem en les coincidències, creiem en les oportunitats.